Cèrvols, una altra maneta del barco de Flick que tot el que otea ho rebenta. A 8 canons, pom, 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 pom. Mare de Déu santíssim. Només es veu horitzó. Des del barco de Flick només es veu horitzó. A la que apareix una bandera, una vela, una això, pum, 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 pum. Ens ho carreguem, ho destruïm. A veure, jo vaig dir que quedaríem... Vull matisar una cosa abans de començar a dir res, que jo vaig dir que quedaria 1-4, però vaig dir 1-4 si comencem amb Araujo, perquè començarà a ralentir el joc i ens començaran a fer alguna cosa que altra. Araujo no va ni olorar la gespa, llavors no va passar el que jo prevenia que passaria, que era que ens marquessin un gol ràpid i després, quan Hansi Flick es cansés de veure Araujo no estant a l'harmonia amb l'equip, el canviés i comencéssim a jugar bé. Llavors, 0-5 jo crec que quadra bastant, o sigui que podria dir que he mig acertat a la porra. M'ho dic jo i punto, per això és el meu canal, amb tio Flors. Llavors, crec que ha quedat això bastant marcat a l'Araujo en aquest partit. Crec que tots hem pogut veure amb els nostres propis ulls que quan no està aquest tio la circulació funciona molt més ràpid, fluida, estem al camp rival constantment, els matxaquem, no tenen vida. Llavors, és el futbol que vull veure. M'és igual qui jugui. Eric García a tots ens ha semblat sempre una mica amb moltes carències. És un nou tio, s'ha de dir, és un nou central, no és Eric García de fa 2 anys. Ha après a defensar, a les pilotes aèries sap posar-se bé, encara que no sigui el tio més alt, per intentar entorpir el davanter centre i que no pugui, diguéssim, rebre amb tranquil·litat i inclús guanyar-li el duel. Jo molt content, la veritat, i després Íñigo Martínez també demostra que Araujo no té molt de lloc. Ara mateix per mi és el nostre quart central i en principi és el que cobra més, o sigui que és per fer un pensa. Llavors, estic sobretot molt content, o sigui, cada dia dic que hi ha un protagonista que es diu Pedri, perquè Pedri ho fa tot perfecte. Pedri és una bendició, Pedri porta la batuta d'aquest equip i punto. Però és que també Hansi Flick avui amb la manera de posar, de posar els jugadors sempre, donant-los oportunitats, com a Ferran Torres, a Frenkie de Jong, que són dos tios que es teníem tots apuntant amb la mira d'un francotirador per donar-los el cap i no tornar-los a veure mai més. Ara, bueno, vull dir, donen resultats. No són els millors del món, però ens donen resultats. Un hat-trick de Ferran Torres, què més voleu? Jo ja vaig dir que aquest tio es dedica a donar oportunitats però no regala res. I és el que ha demostrat amb Araujo. Ell et donarà l'oportunitat, amb en Sopati el mateix. Ell et dirà, juga, vinga, ensenya'm el que saps fer. Que no saps fer? Potser et dona una segona, però una tercera no te la donarà. I espero que és una miqueta el que passi amb el cas Araujo i, bueno, i Frenkie de Jong i Ferran, pues, que s'ho segueixin currant, que segueixin fent els partits com els d'avui. Llavors seran un mes a la rotació, vull dir, al final ningú t'està assegurant ser titular indiscutible, però és que tampoc és que hi hagi titulars indiscutibles, trets de Lamine i, bueno, hi ha algun que altre que sí, però vull dir, al final tots juguen. Hi ha 5 canvis, el futbol ha canviat bastant i la intensitat dels altres equips també ha canviat, és més alta, no hi ha equips, allò que diguis dèbils, mira el que estem fent, però tampoc veus que siguin partits dèbils. Avui el València no ha sortit amb l'equip titular tampoc, però jugaran. Llavors s'han de donar compte d'això, que no és tant el ser titular, sinó el que ser una peça fundamental o una peça que funcioni en l'equip de Flick. Llavors, una mica per sobre, mirant així a l'alineació, perquè és més fàcil fer-ho així, anirem dient, doncs, començant per Szczęsny. A mi em sembla que Szczęsny s'ha guanyat el lloc de titular, havia de rodar una miqueta més, és un porter que no ve de jugar al seu club de l'escola, llavors un recorregut professional bastant complet i és un porter pel Barça. Estigui menys en el seu prime, en el seu ritme òptim, això ho sabem tots, però és millor que Iñaki Peña i així és com ho està veient el nostre capità i així és com nosaltres hem de callar-nos i aguantar. I que Szczęsny a més està sortint molt millor, a per la pilota,
És veritat que el partit d'avui no ha tingut que fer molta feina, però ha fet una estiradeta que, bueno, que està bé, una parada així una mica vistosa, surt molt bé al joc aeri, ningú li guanya la torrada. Estic bastant content. Koundé també està en el ritme, Koundé està, bueno, el que li demano a un tio de la seva edat i professionalitat ha de seguir aquest ritme i que no decaiga. Eric García, ja ho he dit, és un tio que tots el tenim també una mica agafat amb pinces, però ja s'han d'acabar aquestes pinces perquè és un central que et pot servir de pivot, que té molt bona sortida de pilota, que defensivament està aprenent moltíssim, millorant, no només aprenent, perquè aprenent tothom pot intentar aprendre, però està millorant, o sigui, hi ha resultats i hem de començar a mirar-lo amb un altre prisma. Potser no com a titular, però amb un altre prisma. Llavors, Covarsí és el nostre heroi de la saga defensiva. Aquest xaval té una projecció que no està escrita, jo crec que no l'hem vist encara, un tio així, que amb 17 anys sigui central i tingui, bueno, sigui el rei de la defensa. I una miqueta Alejandro Valde està fent el que jo volia que fes, progressar i ràpid, perquè tampoc és que sigui, aquí no estem parlant de Covarsí, el Valde ja té una mica més d'edat, té unes qualitats físiques i tècniques increïbles i sembla que ara comença a entendre o a saber-les utilitzar millor. El passe que li fa Ferran Torres al principi del partit és l'hòstia i durant el partit pues, està molt bé, finta perfecta. Jo crec que la finta és de les coses més guais que he après a fer útils, diguéssim, no? Perquè es veu acorrenat i, clar, si finta i tu la piques, pensa que aquest tio corre molt més que tu, perquè porta una moto dintre. Llavors, si segueix aquest nivell i és ascendent, espero que sigui ascendent, que sigui un par o 3 anys de millorar una miqueta més, tenim lateral i estan cars, que no hi ha molts per al mercat. Vas al camp a buscar un lateral, et trobaràs a Grimaldo i ara mateix, no sé, potser l'any passat l'any de Grimaldo va ser increïble, però és que l'any d'aquest d'Alejandro Valde està sent també increïble. Llavors, a vegades mirem molt a fora i hem de mirar molt a dintre perquè tenim molta cosa. Al final, Grimaldo va ser un descarte i Valde no. Llavors, també tinguem-ho tot clar i aquest xaval està millorant moltíssim. Frenkie de Jong és un cas d'això de que jo no ni penso tirar moltes floretes, però el nivell que està agafant està guai, comença a jugar una mica més fàcil, entès que no és el rei del mambo de mig del camp ni res, li han passat per tot arreu tots i ara pues, s'ha de buscar un hueco. I bueno, ja et dic, la ganduleria es treu així. Aquest tio pensava que podrien anar amb xancletes cada dia perquè no hi havia ningú millor que ell i perquè sóc Frenkie de Jong i cobro una borrada, pues s'ha acabat. Aquí t'ha passat a Casador, t'ha passat tothom i ara toca currar com un negreta. Així està, se't traurà el ros de cop a tu, xaval. Però bueno, bé, bon partit de Frenkie de Jong, correcte, sin más ni menos. Pedri és el millor i ja està, vull dir, també el passe que li fa a Fermín, o sigui, podria anar sonant música mentre fa aquest passe, a més, crec que ja els he pillat, o sigui, Hansi Flick, o ha decidit Hansi Flick, ha dit aquest tio, a part de ser boníssim, aquest tio seré jo. Vull dir, tot el que jo tingui aquí al cap li porto a ell i els manarà. O sigui, ja pot portar el braçadet qui vulguis, que ara mateix qui porta el carro aquí és Pedri i punto. Ni Lamine ni ningú, o sigui, tots són molt bons, tots juguen molt bé, Lamine està a un nivell increïble i està progressant, bueno, totes aquestes pors que tenia jo, el tio cada dia es dedica a treure-me-les, però ara arribarem. Però Pedri és ja... Si el seu prime no és aquest, estem davant d'un tio que potser acabarà guanyant pilotes d'or, vull dir. I no dic pilota d'or, dic pilotes, perquè si aquest nivell, si el manté i creix, li hauran de donar, li hauran de reconèixer d'alguna manera o altra. Està intractable, la veritat que jo estic molt content, mai em cansaré de dir-ho, va per generacions al final tot, i Pedri és la generació, per mi, de Bellingham i Musiala. Aquests 3 tios, ja ho deia jo, Pedri el pitjor dels 3 i el millor dels 3 deia que era Musiala. O sigui, tot ha anat una mica com ha anat, però crec que Pedri ara mateix, crec que per mi és el millor dels 3. Vull dir, però és que si hagués d'escollir jo ara per un equip, Pedri. Però Pedri 100%.
Lamin, Fermín, perdó, Fermín està també en su salsa, o sigui, Fermín està molt bé perquè se'ns en va Gavi, ve Fermín i al final ja no sabem quin dels dos és millor, jo no ho sé ja, la veritat, de la posició a mitja punta. Ara aquí també hi ha un lío perquè al final Gavi s'ha fiançat molt bé de mitja punta, Fermín també està sent mitja punta i Olmo també és mitja punta i en principi era el titular, ara què fem? Però bueno, al final això és una bendició més que una maldició, però bueno, aquí que es guanyin el lloc, però la veritat que està la cosa que ja no sé qui decidir-me, el gol que fa Fermín és un golaç. No sé si Gavi et fa aquest gol, sí, clar que te'l pot fer, però no sé si això és una constant que et pot seguir fent Fermín, que això seria l'hòstia. Llavors, cada un et dona una cosa, també és veritat que és el que dic que hi ha 5 canvis, futbol modern no pot jugar tothom, i això és, amb una posició coberta per 3 tios amb tanta qualitat, és així com es guanyen títols, és així, perquè els equips han de tenir fons d'armari i que juguin, llavors així és com es guanyen títols i cuidado aquest any perquè ja començo a flipar a vegades. Llavors aquí al davant avui ha sigut l'únic canvi Lewandowski per Ferran Torres, Lamine ha fet un partit increïble, vull dir, el tio que Lamine quan li comencin a entrar sembla que no vulgui alguna mena de deïtat o alguna així, que no vol que li entrin les pilotes perquè vamos, ha fet 3 o 4 pals, no sé, potser m'he passat, però 3 pals ha fet, jugades d'estil Messi, o sigui, al final, i no és estil Messi, és estil Lamine, perquè és que jo no trobo una comparació molt clara amb cap jugador, és Lamine, però sí que és veritat això de tirar en dintre, que la gent ja sap que ho vas a fer, però ho fas igual, perquè ets molt bo, i llàstima que no li acabin d'entrar. També és veritat que Messi sempre feia la mateixa, molt sovint, i Lamine a vegades és impredecible, com faria Dembélé, però sabent el que fa. Llavors, increïble. Al final el gol que fa és un regalet d'aquest Dimitrievski que, vaja, això és que és un cèrvol però dels bons, vaya cagada, però bueno, que li haguessin entrat les altres jugades i vull dir, al final, també és veritat que entra a túnel per 2 tios, que la pica de primeres, bueno, era molt parable perquè anava molt centrada i baixa i rasa i tot, però bueno, era un ramat raro. Després Rafinha, em sembla que, vull dir, ja no hi ha partits fluixos de Rafinha perquè a vegades estava com desaparegut l'any passat, no li trobàvem, però ara Rafinha és un todocampista diguéssim de davant, és un todo medio ofert, juga a tot, per tot arreu, juga pel mig molt, avui s'ha dedicat molt a donar pilotes a l'endarrere, obrir, tirar la defensa molt, llançar-la molt cap a la seva pròpia àrea, després tirar endarrere i que segueixin obrint a la banda o que xuti Lamine, que és com ha vingut el seu gol, i és una altra feina que té Rafinha, vull dir, al final pot no marcar, però realment està sent una peça útil, potser al principi tenia aquesta mania d'intentar regatejar i potser Xavi també li deia que havia de regatejar i ara ja això es nota molt que Hansi Flick sap les carències i les virtuts de cadascú i Rafinha ha intentat no regatejar massa i quan tingui que fer-ho a vegades li surt sol. Llavors, a nivell d'associar-se és molt positiu si juntes Rafinha i Ferran Torres, jo ho dic que Ferran Torres et dona coses que no et dona Lewandowski per tenir 500 anys també, però bueno, molt content amb el rendiment de Rafinha, qui ho diria que jo felicitaria cada dia aquest tio. I per últim, Ferran Torres, amb la llei d'Alex, amb els seus problemes psicològics i amb tot això, vamos, el psicòleg de Ferran Torres que li va dir tiburon, aquest tio ja no està. El psicòleg és Hansi Flick. Hansi Flick segur que el fa dormir abans dels partits de la seva habitació i tot. Allà i li explica, mira Ferran, mira tal, no sé què, però aquest tio m'ha mirat moltíssim, no crec que sigui un tio per mi, per quedar-nos-el, però és un tio molt útil per el que queda de temporada i de veritat que no em molesta gens que jugui de suplent, potser a la banda li demanes coses que ell no sap fer, però al final de delanter suplent, que no en tenim un altre, bueno, Pau Víctor sí que és una miqueta del mateix perfil, però Ferran Torres en principi és bastant millor i a mi els gols d'avui, sobretot l'últim, vull dir, bueno, pot passar com Eric García, la veritat, i si és aquest el nivell que té Ferran Torres, doncs bueno, a vegades tampoc cal agitar tant el mercat si tens un tio que et pots funcionar de suplent, si sap el que vol jugar, no té nivell de titular perquè el Barça necessitem un nou que sigui diferencial, un boig, digue-li com vulguis,
ja m'han sortit, però bueno, no em molesta gent així, la veritat. I després dels suplents, avui em vull quedar amb un par de... perquè Gerard Martín crec que està millorant bastant, però tampoc és que sigui... Ningú li està demanant ni s'espera que sigui un crack a la banda, però bueno, està fent lo seu, està defensivament per mi més segur, no em fa patir, la veritat, quan entra, talla les pilotes amb contundència, em sembla bastant bé. Després, així per sobre una mica Dani Olmo, doncs ha sortit. A mi Dani Olmo el que em falla és això, bueno, em falla a tots, perquè és que és lesiona, que no sap ni com, i molt constant, i llavors juga molt pocs partits, però quan juga Dani Olmo sempre demostra una mica que té nivell de titular, però bueno, li falta aquesta constància. Després també entra Casador, bueno, Casador sempre és el mateix, una constant de tio que no es vol jugar molt la vida, però fa els passes quan toca fer-los, la magia en estado puro, i a mi, de la defensa, els dos que queden, és Íñigo i Héctor Fort, que han sigut els que més m'han agradat des quan han sortit, perquè Íñigo Martínez es nota molt que és ell, quan... O sigui, Covarsí és boníssim, ¿vale? Però quan jo parlava de Covarsí i Íñigo, que els deia tot junt, la parella per mi perfecta i que ha de ser la titular en aquesta que queda temporada si estan els dos sants, Covarsí té el nivell aquest de treure la pilota, que Íñigo una mica pitjor, però també la sap treure. Defensivament els dos són unes bèsties, sobretot Íñigo per tema de veterania i edat i cos i tot, és més bèstia encara, però és que Íñigo Martínez té un do, és com un skill, com si fos un videojoc, una cosa que no tenen els altres, que és que tira les línies de fora de joc com un animal, com un animal. És que no ho sap fer ningú dels altres tan bé com Íñigo Martínez, que ha entrat un ratet i ens han marcat un gol, sembla que ho faci a propòsits, és sempre un troll, és un cabron aquest tio, segur que ens hi fa com el perro patant aquell. Vull dir, aquest tio sap tirar les línies de fora de joc com, vamos, però al mil·límetre. I el tio no va aixecant la mà com Araujo, ni queixant-se, ni res, es calla com un puta, perquè ja ho sap, posa els peus sempre una mica endarrere, cada altre s'ha vingut amunt, no ho ha vist, es pensa que sí, marquen, ell no diu res, anul·lat. I el tio deu fer més ràbia encara, vull dir, tanta tonteria aixecar la mà, si hi ha un bar, hi ha un d'això, si no la volen pitar, no la pitaran, però si l'han vist, i punto. Llavors, amb això em guanyen tot, o sigui, tots tenen coses molt positives i Araujo, la cosa positiva que té és que fot entrades així, que tira tirs a terra i no són falta i talla molt bé pilotes que són una mica compromeses, sí, però és que en el Barça de Flick, en el nostre barco aquest actual, nou i tal, no ens ataquen. Ens ataquen molt poc, un contraatac, i si Íñigo i Cau García els hi fan el lío i és fora de joc, poden anar seguint intentant-ho. Algunes et curaran, però és que em porten 4, o falten 4 contraatacs amb gol, o aquí hem guanyat el partit. Si ens marquen un gol queda una mica malament perquè la porteria 0 és molt maca, però bueno, l'important és guanyar partits. Llavors, no li veig lloc en l'equip, no paro de dir-ho. I per últim també m'ha agradat moltíssim Héctor Fort, un altre tio que sempre dic el mateix, va jugar amb un germà en les categories inferiors a la penya barcelonista Anguera i era de l'antecentre. Era antecentre, Pichichi, o sigui, bueno, perquè tots eren uns nens que no aixecaven un pam de terra i no s'enteraven, un estava mirant-se al moc, l'altre allà, però aquest tio era com ganes de marcar-ne 8, 9, 10, 15, és igual, era una bèstia. I ara és lateral, però se'l veu que té molt potencial ofensiu. Vull dir, avui el partit que es casca en un momentet, els seus 15 minuts que han donat, és molt interessant, molt interessant. Et fa un autopasse a primer toc de locos, anant-se'n pel mig del camp, corretejant, si el juga mal bé, fa molt aquestes jugades i se li nota que se li fa petit jugant al bé. Llavors, espero veure més a Héctor Fort també, passa que Koundé no el senta quasi ningú perquè per nivell és Koundé i a part no es cansa mai, llavors per això el veiem menys, però em sembla un jugador que, bueno, a veure com és el seu recorregut, però crec que podria ser un bon lateral titular per al Barça en un futur, no sé. Això ja el tiempo dirà. En fi, demà un altre vídeo, demà passat, juguem contra el Sevilla. I una altra cosa que volia dir, per acabar el vídeo, jo sempre dic que el Madrid se l'ha d'enfonsar. Quan parlo que s'ha d'enfonsar el Madrid, no és que la premsa els rebenti, que els digui que sois muy malos, no sé què, no, això no. No és per aquí on van els tiros. Rebentar el Madrid és
el que ha passat ara aquesta setmana, que està passant. El Madrid s'enfrenta a l'Atlético de Madrid aquest cap de setmana i l'Atlético de Madrid ha jugat a la Copa després d'ells o abans, no sé, és igual, però abans ja ha rebentat el Getafe 5-0. Llavors l'equip Madrid diu, ojo perquè ens toca contra l'Atlético, no tenim defensa i aquests van marcant de 5 en 5 també. Llavors, aquí els tens una mica cagats, però és que si després vens tu i rebenta de València d'aquesta manera i només per la igualtat del resultat, 0-5, merda, ens toca contra l'Atlético 0-5, com la caguem ben per darrere, i després l'Atlético es deixarà punts, o sigui, la sensació que seria d'un madridista ara mateix és de merda perquè se'ns cau tot en un moment. Només tenien per dir que tenien 7 punts d'avantatge, ja en són 4, si la Liga en aquest finde ja, vull dir, un, i després l'Atlètic la caga una mica més, ens posem primers i a dormir. Llavors, així és com s'enfonsa el rival. Ara li falta una miqueta més de terra, enfonsar, tac, que no es vegi res, pum, una creu i ja està, home. I a la caverna que plori, ni que cridi ni que es credi. En fi, ens veiem al pròxim vídeo, no crec que vagi cap abans, a no sé que se'm piqui una cosa estranya, i serà la prèvia del Barça-Sevilla, Sevilla-Barça, bueno, ni idea. En fi, Servus, ens veiem al pròxim vídeo. Poseu like, comenteu i tota aquesta patranya, vale? Vinga.